atletes no ens atabalarem gaire, Anem entrant, som-hi. Sí? Bueno, no sé pas, ja comencem. Bé, us donem, en nom de la colla de Diables, us donem la benvinguda i us agraïm que hàgiu vingut. Protocolàriament cedirem la paraula a la nostra alcaldessa. Després continuaré jo una miqueta en nom de la colla de Diables i al final cedirem la paraula a en Jaumet, que és el que venim a veure tots, perquè ens faci una visita guiada per aquesta exposició. Com vulguis, Blanca. Gràcies, Jaume. En nom de l'Ajuntament agrair sobretot les iniciatives que prenen la gent del nostre poble. En aquest cas, diables, comediants, gent que ens ajuda, que col·labora, perquè si no seria possible en aquests moments que vivim tirar-ho tot això endavant. És molt important perquè és cultura, és tradició, és foc, és terra, és aigua, són els nostres elements. I això ho hem de portar-ho i continuar portant molt en la pell. Per tant, molta sort, força, endavant i foc, com ho dieu això? Foc i... Salut i força. Salut i foc. Salut i foc. Foc i fum. I el fum d'aquells dels petards. Som-hi. Us explicarem una miqueta què és el festival. La colla de Diables amb la consigna Fem gran la festa major petita. Us preparem o estem preparant per al proper dissabte, dia 9 de setembre, una sèrie d'esdeveniments i actes que hem batejat amb el nom de Festival. Primera trobada de bestiari dels països catalans a Canet. I no només és una trobada de bèsties, sinó que pretenem fer activitats des de les 10 del matí fins a altes hores de la matinada, que ara estem discutint si seran les 3 o seran les 5. Us emplacem dissabte, continuem. Us emplacem dissabte a les 10 del matí a la Riera Sant Domènec i us haurem preparat un taller per la mainada, per la canalla, sobre dracs, sobre pintar-se les cares, sobre jugar amb les nostres bèsties, però també proposem una gincama fotogràfica per captar de Canet tot el bestiari que tenim escampat. La peça fonamental, el panell de Domènec i Montaner, aquell drac fantàstic, molt de Canet, perquè és un drac que ens assenyala el vent, però mai ens l'ha assenyalat, perquè està fixa i no es belluga. Bueno, és això. A les 12 del migdia vindran totes les colles que hem convidat, que són 13, 14, 15, van caient, van venint, però tindrem 13, 14 bèsties convidades d'arreu dels països catalans. Vindran una gent fabulosa de les illes, tenim gent del País Valencià, tenim bèsties que porten més de 50 punts de foc i les exposarem a la Riera Sant Domènec a partir de les 12 del matí, perquè les vingueu a veure, a fotografiar-les i endavant. També hem proposat a les 12, per fer com si fos una gran la festa major petita, un pregó. I hem demanat a la nostra alcaldessa i a en Jaume una miqueta que hi torni, ja que ens van dir que sí una vegada, doncs que sigui dues. I davant de la biblioteca us esperem, com us deia, a la 1 del migdia per fer aquest pregó formal. No us durarà massa temps, però veureu les bèsties i us estarà molt bé. Després tenim la gent de Moixons, que també són una gent que participa molt i que organitza la fabulosa activitat de la cuita de cargols, plat típic del nostre poble, cargols en ceba, que millor que llavors nosaltres retirem les bèsties de la Riera Sant Domènec i les portem aquí. A la gent que ve d'arreu dels països catalans els oferirem la gent dels Montoya, la sang de drac, i després vindrem a visitar aquesta exposició que després podrem veure amb en Jaumet, que creiem que és mostrar-li a Canet què passa amb el bestiari. Penso que quedaran absolutament meravellats. A partir de 2:45 hi haurà el concurs de cuita de cargols, també podran anar-hi les colles, podrem anar-hi tots, i a partir de les 9 del vespre farem una remuntada amb totes les bèsties que tenem aquí fins a la plaça Mercat, com sempre acostumem a fer la nit màgica, i baixarem encesos per tota la Riera i acabarem a la plaça Universitat, que és així com la vam decidir anomenar, a mi no m'agrada, però bé. Aquest és tot el que ens estem preparant i penso que entre unes coses fantàstiques que hem estat amb en Jaumet parlant de moltíssima cosa és aquesta exposició que hem muntat.
classes magistrals al Tibu fent una cervesa han sigut, Jaumet, increïbles. I ojalà tots els que siguem aquí marxem d'aquí amb el segon que sempre hem de desejar quan ens sortirem. Ho faig extensiu a tota la gent de Can Comèdia, només en Jaumet, agrair a la colla que m'hagi donat aquesta oportunitat a mi i a comediants d'estar presents avui aquí, perquè d'alguna manera això és un bocí de la nostra història, de la seva història i de la vostra història. Nosaltres vam fer un espectacle es diu Dimonis ara fa 36 anys que el vam fer i encara el fem si podem, per tant crec molt important això, us dono les gràcies perquè possiblement el més important és el que diuen els anglesos, push something back to the future, o sigui, alguna cosa del passat cap al futur. Per tant, vosaltres sou el futur, vosaltres sereu els que heu de continuar aquesta passió per les nostres arrels, la nostra tradició, el nostre foc, que nosaltres en un moment determinat ho vam olorar, tots adolescents vam anar a la Patum de Berga, a veure què feien, i ho vam transformar en un espectacle. En l'exposició és una miqueta cronològica, allà hi ha els orígens, serà difícil que em mogui perquè d'això, ho vaig indicant. Allà hi ha els orígens i aquí hi ha, diguéssim, els primers brots, i després aquí hi ha tot el que hem anat fent pel món, crítiques de diaris, ens han dit de tot, des que som dessecradors, des que som, etcètera, amb bé i amb mal, Llavors, la Momerota, l'origen està a la Momerota. Nosaltres a l'any 77, que podreu veure allà, que si ens movem potser serà una mica embolicat, però provem-ho, va. Ens desplacem al primer racó. Anem a veure la Momerota. Contràriament al que la gent de Mataró diu, hi ha algú de Mataró que no s'emprenyi, la Momerota, segons el folclorista i etnòleg Joan Amades, en els seus recull de tradicions, costums i creences i el costumari de l'any, en el qual va dient què passa a cada poble cada dia de l'any, diu, i aquí ho podeu veure, que al segle XVI i XVII a Canet es fotien dues persones, un drap aquí sobre, amb un cap, corrien pels carrers i anaven tirant guitzes, anaven tirant cosses, aquesta bèstia, i els que li anaven al costat la podien pagar també. Acabaven a la plaça, no diu ben bé quina plaça, i la mataven, per tant la tonyinaven, la tocinaven. I llavors, quan es moria, a sota duien un bot de vi gegant i tothom bevia vi, era la seva sang. I això ho explica aquí de Canet de Mar, és la Momerota, aquí hi ha l'explicació i aquí hi ha el gravat, em sembla que és el volum número 4 del Quintiñi del Costumari Amades. Després hi ha un altre referent molt important, nosaltres, a l'any 77, a l'escola del Bosc, quan era l'escola que es fa a l'estiu per formar els mestres, aquella època era molt important perquè sortíem de la dictadura, acabàvem de sortir el 77, no? I els mestres eren els primers que educaven els nens amb una sèrie de coses que no s'havien pogut fer fins a llavors, no? Llavors ens van convidar i vam voler reproduir una miqueta aquesta història de la Momerota. Aquí la podeu veure, amb un drap, aquí també. Sortíem de primitius amb tambors, baixàvem, ja ens agradava baixar amb cordes des dels balcons i tal. L'envoltàvem, la Momerota ens fotia cosses, com deia l'Amades, la matàvem, però en comptes de beure vi, era la tarda i eren mestres, a sota duíem síndries. Llavors, les síndries era com la carn de la bèstia, ens la menjàvem i la donàvem a menjar. És molt refrescant a l'estiu la síndria i com a comunió amb una bèstia està molt bé. Després us explicaré com va sortir el drac que tenim, que és aquell que treu el cap per allà. A veure, Ricard, toca una mica la barba, que mogui la careta. Ah, així.
Aquell drac ens hem inspirat directament amb el drac que hi ha en el friso del castell de Santa Florentina i amb el drac que havia fet en Domènec i Montaner. És un drac que el porten 2 persones, que té ales, que té... Pràcticament el cap és molt semblant, perquè és com un ocell, però té queixals com de cocodril i té ales com d'ocell, llavors és com una barreja de diversos animals, no? I l'hem fet servir molt, evidentment, per explicar la llegenda de Sant Jordi. Ara passem al segon plafó. Bravo! Bravo! Llavors, Marxem, que parlen castellà. aquest és el drac, que nosaltres li diem la Guita, però això va néixer a Venècia l'any 1980, algú de vosaltres potser hi era. Jo. A Venècia es havia deixat de fer el carnaval des de feia 2 segles. Llavors, un director de la Bienal de Venècia, que es diu Mauricio Scaparro, ens va convidar a que busquéssim entre les llegendes, els papers, els dibuixos i els gravats, què podíem fer per tornar a recuperar algun dels rituals del carnaval. Nosaltres el primer any vam fer una cosa que es diu la tauromàquia. En què consisteix la tauromàquia? A Venècia se les fotia a Pàdua, un estat del costat, perquè ja sabeu que en aquella època les ciutats tenien autonomia, eren independents les ciutats, però no tant, perquè Venècia va guanyar a l'altra ciutat que no era independent, perquè estava sota la protecció de la Santa Seu, dels estats pontificis. Llavors, què va passar? Que els de Venècia van dir hem de fer un judici i condemnarem els màxims dignataris. Qui manava allà? El cardenal i els bisbes. Això no pot ser, va dir la Santa Seu, això no es pot fer. Llavors van dir, bueno, tranquils, cada any per carnaval ens doneu un toro i 12 porcs i nosaltres ens en fotrem de vosaltres que us hem guanyat. I què feien? Posaven una mitra de cardenal al toro i uns birrets als 12 porcs, els passejaven pels carrers, els anaven putejant. Quan arribaven a la plaça Sant Marc els hi tallaven el coll i feien cap rostina. I així cada any la ciutat de Pàdua havia de pagar aquest tribut i rebre aquest escarni per haver perdut, no? Vam fer un toro per reproduir això, el passejàvem amb gòndola com un ritual, i això de la sang, com ho fem això de la sang? Ens vam vestir de blancs i vermells, una miqueta aquí, no? Hi ha molts esbans que van blancs i vermells, era com la sang damunt d'això. I al costat del toro hi anaven uns caps grossos, que eren els cortesans, que eren els que tenien antigament el privilegi d'anar al costat del toro. L'any següent van dir, hosti, aquests tios de Canet ho foten bé, tu els torneu a contractar l'any que ve. L'any següent hi vam tornar, però ja durant tot l'any vam barrinar, i més perquè aquí a Canet ja es feien els carnavals, els primers carnavals, i llavors aquí a Canet ja vam provar de fer personatges de dimonis, és a dir, això dels vestits blancs i vermells ja van ser vermells, i cada dimoni havia de tenir el seu caràcter. Aquí podeu veure algunes màscares, després hi ha la dimònia nena, la dimònia núvia, la dimònia distinguida, ballarina, el dimoni gentleman, el dimoni sorrut, cada un tenia una màscara i era un personatge, no? I llavors és quan vam fer la Guita, perquè vam veure les fotos del castell i la vam fer molt semblant a la del Domènec i Montaner. Però havien d'anar músics, evidentment tots a les colles toquen músics. Llavors vam fer aquests personatges que són els fills de la Guita, perquè la Guita heu de saber que és femenina, no és un drac, és una dragona, és una Guita. I per acompanyar-los doncs ja teníem la dragona, els músics i els dimonis. I això va anar agradant i ho vam anar fent per tot el món. Fa 36 anys que ho fem, hem estat a llocs bastant importants, ens han deixat edificis molt significatius i va haver un moment molt important per nosaltres que va ser quan vam fer 15 anys, que vam fer aquests dimonis al poble espanyol i va ser el moment en què amb la colla de diables de Canet ens vam ajuntar per fer-la molt grossa en el poble espanyol. Penseu que vam convertir en infern tot el poble espanyol i a partir d'aquest moment
Hi havia molt intercanvi d'informació. Com feu els focs? Com tireu això? Hòstia, a mi se m'ha cremat la bossa a sobre i quasi bé m'incendio jo. Doncs hem de fer mosquetons. Com es construeix? Etcètera, etcètera. O sigui, durant aquells anys, penseu que també l'any 81 la Marta Tatxer ens va convidar, junt amb en Cordomí i algun prou més de Barcelona, a inventar-nos el correfoc, que no existia, i també vam fer el primer correfoc. Doncs durant aquells anys sortien moltes colles de diables i dimonis que ens venien aquí a Canet i intercanviàvem com fer-ho, com fer les coses, com fer les màscares, etc. Permisos, etc. Però amb la colla de diables de Canet, com que érem d'aquí, també hi havia intercanvi d'informació i coneixements. Ells eren molt manyosos, soldaven, tenien trastos amb rodes, construïen. Llavors, a partir d'aquí va haver-hi molta col·laboració i crec que això és l'origen que hi hagi ara aquesta exposició aquí. Un altre moment molt important de Dimonis és quan ens van dir: mireu, voleu fer la cloenda dels Jocs Olímpics? I vam dir: sí, farem una festa de foc, omplirem l'estadi olímpic de Dimonis, que és un distintiu mediterrani, convidarem, em sembla que van ser 30 i pico de colles de bestiari d'arreu de Catalunya, fabricarem un drac que surti per sobre l'estadi, que el podeu veure allà fotografiat, i va ser, diguéssim, el moment màxim d'aquesta cosa que estem fent. Després, amb el pas del temps, cap allà l'any 2000, ens vam embarcar en una aventura a fer un espectacle amb una companyia acrobàtica de la Xina i vam dir: hosti, ells tenen els dracs i nosaltres també tenim dracs. Per ells és signe de prosperitat, de futur. Nosaltres, el Gaudí, el va posar, és una salamandra dragona, el que té el Parc Güell, i el va posar perquè el drac és el guardià del jardí, contra els mals rotllos que puguin entrar, no? És com el gos que vetlla. Llavors, nosaltres ens vam atrevir a fer aquest drac que veieu aquí, que sortia en aquest espectacle que us dic, que representa una miqueta Orient. Per nosaltres Orient és aigua, i per això l'hem fet tot forrat de platerets que es poden tocar, els platets, i vam fer l'altre drac que representa Orient, que és la terra, que és el tal de la Patum, convertit en drac, simplement. I després, més endavant, en vam fer un altre, vam dir: mira, tenim un d'aigua, tenim el de foc, tenim el de terra, i en vam fer un que està per allà, que és un inflable blanc, que l'any passat va sortir al Canet Rock, per exemple, que així tenim els quatre d'això. Aquest espectacle ha anat girant i encara gira, i allà al final de tot teniu, aquí teniu imatges de vídeo que ho podeu anar veient, no? I després hi ha els reculls de premsa, perquè en alguns llocs, com us deia, on ha anat, ha servit per barrejar persones. Me'n ve al cap, per exemple, l'exemple d'Istanbul, on la comunitat musulmana, hebrea i cristiana, de cop i volta es van trobar saltant al carrer i dient: hosti, si nosaltres no ens barregem mai, i ara aquí estem saltant sota les guspires de foc, no? Per tant, això, dius, hi ha una cosa universal que ens uneix, i el foc és un element que ens uneix, que ens fascina i que, arreu ens agermana, podríem dir. Només cal veure que el Canigó baixa la flama cada estiu, és un símbol. I també n'hi ha polèmics que es malinterpreten, com quan vam anar a Granada i van dir que los demonios catalanes veníamos a ofender la tradició mariana de la ciutat com sigui, etc. O sigui, allà hi ha una mica reflexat tot el que ha passat. Jo no m'enrotllo més, ho aneu mirant, però m'agradaria que parlessis una miqueta de la colla de diables. I ja estarem, Jo m'hi enrotllo. He aprofitat també una miqueta per explicar la història de la colla dels diables de Canet. Jaumet, t'agraeixo totes les paraules, penso que ha estat molt bé, tenim aquí la colla, igual ens emocionem. La colla de diables vam començar amb un drac que teníem, que havíem fet per un carnaval, que anàvem disfressats de troglodites, i se'ns va ocórrer, això per comedians, per coses que sents pel poble que dius, de participar al correfoc nacional, però
que té un recorregut molt curt del 81 a Canet, el 83 anem a aquesta bèstia i ens presentem al Correfoc de Barcelona. A l'any següent, el 84, i tenim aquí una de les altres fotos, és quan es fa el primer correfoc a Canet. Suposo que seria dels primers correfocs del Maresme. I aquí teniu tota una sèrie de fotos d'aquella època. No dic cap nom de cap diable perquè ja estic molt cardat i segur que em deixo algú. I bé, tothom sap que vam tenir un accident desgraciat. Era tot nou. Comediants allà esteu muntant unes bombes terribles. Impossible de fer-ho avui en dia. Avui en dia els correfocs estan absolutament reglats. Hi ha un dels culpables, i ara que et veig, que després d'aquest accident tràgic desapareguessin la colla, no només per l'accident sinó per les relacions que vam tenir amb la Casa Gran, i van tenir que passar molts anys perquè després algú des de la Casa Gran ens podés un tros un dia i ens digués: heu de tornar. I estem aquí al darrere. Donem la volta o anem a veure? L'últim de fotos per a... Sí, només explicar l'orgull que tinc per la colla. Oi, que som, això ens va... Penso que el correfoc que hem fet aquest any ha sigut el millor correfoc que mai s'ha fet.